I quedem a Santa Maria perquè avui celebra la seva fira que enguany arriba a la seva edició, atenció, número 152. Els gegants de la vila han estat un dels grans punts d'atracció amb els balls i especialment amb un dels actes característics de Santa Maria, la recollida dels xumets dels més menuts. A més, la fira també ha acollit 700 paradetes de vins, d'artesania, menjar i animals i objectes cridaners, com els cotxes antics. A més, Casa Apotecari també ha tingut gran èxit les exposicions amb les rondalles relacionades amb Santa Maria com a punt estel·lar. Hi ha una exposició dedicada a les rondalles de Santa Maria, és un homenatge a totes les persones que els han recollit. Se l'entreguen els gegants, en teoria ja no hi ha més. M'he xupat en tots els dies, eh? Però ja veurem avui vespre com es va. Tot el cap de setmana és important, però va, diumenge de la fira és molt important. Bon dia, sí. Estic convidada, en Jerome ha convidat a dinar, sí que som aquí. Perquè és una festa gran en el poble, molt, no? Enfirat, sí, sí. Hi ha una bona fira i... I un pot de verdura.